Bé, nosaltres amb aquesta moció hem tingut força dubtes, de fet la gent de Ciutadans ho sap, potser d'això la vehemència en l'exposició inicial, que també dic, a nosaltres, com a mínim, parlo per nosaltres, no ens ha ajudat gens. Vull dir, si ja sap perfectament què té la votació, doncs vaja, no caldria ni que vinguéssim. En tot cas, coses positives del text, n'hi ha bastantes. De fet, nosaltres la moció, el nostre dubte està entre votar a favor i abstenir-nos. Molt legítimament defensa un sector de comerç i a més exposa unes problemàtiques que és cert que inclús quan les llegeixes dius coses que potser no penses, no? Però quan tu vas pel mercadet a vegades no penses, ostres, i és veritat, on van al lavabo, aquestes qüestions, seguretat, salubritat, mediambientals... També haig de dir que llegint la moció, no, i no ho dic amb cap mena de segones, no sé si aquestes coses que es diuen que són deures de l'Ajuntament, evidentment, s'ha de fer amb les competències que tenim al màxim perquè tot això es compleixi, si eren problemàtiques que tenim aquí a Sant Cugat o si eren totes les coses que havíem de garantir. I em semblava que jo la repassava i no pensava que hi hagués una problemàtica molt gran al respecte a la nostra ciutat. En tot cas, el que nosaltres ens ha fet decidir, i això ho saben perquè ho hem comentat, nosaltres... és una cosa que ha comentat el Ramon, la qüestió del Tom Manta. Vostès fan un paràgraf on parlen de coses de manera negativa aquest tipus de comerç, de fet no tan sols aquest tipus de comerç, sinó el comerç en general i l'economia en general, no? Però clar, parlen de la crisi econòmica, parlen de canvis en el model de consum, parlen d'augment de la competència i parlen de la venda il·legal, que per nosaltres saben que té unes implicacions metacomerç local, que per això és el que vam demanar, si podien no fer-hi referència, perquè nosaltres no hauríem tingut problema en votar-hi a favor. I a més, aquí s'ha encuat aquest... O sigui, encara és més que hi ha en aquesta esmena, perquè aquí s'ha encuat aquest tipus de venda, l'efecte que té és irrisori, si és que en té. De fet, vam debatre fa un temps una campanya sobre, digues noms, la que es deia, contra aquest tipus de comerç, i nosaltres vam exposar bastament els nostres plantejaments. En tot cas, crec que... No sé si tirarà endavant la moció, no sé què farà l'equip de govern, però sí que sé que aquestes problemàtiques, que moltes, bueno, pràcticament totes, les subscrivim, les podem tractar amb els mecanismes que tenim, però en tot cas, bé, tant de bo en llocs supramunicipals es facin normatives que ajudin i ens donin el màxim de competències per solucionar les problemàtiques que pugui haver. I, evidentment, si a les ordenances aquest any no arribem, evidentment, perquè, de fet, és que ja és, bueno, al setembre ho tindrem una... bastant apamat, suposo, però a les properes ordenances potser sí que, clar, es pot fer una avaluació de si és just el que estan pagant, si això suposa un fre perquè realitzen la seva activitat i si en aquest cas considerem escaient fer una rebaixa, una progressivitat. De fet, evidentment hauríem de tenir també tarifa social, etc. Per tant, nosaltres per aquesta qüestió del Tom Manta, eminentment, ens abstindrem.